No va ser cap error. Ens vam conèixer per sentir aquest amor. Per què és tan intensa l'agonia? Per què no tornes a mi en aquest nou dia? Et mantens al seu costat, donant-li tot el que tens dins teu, però sempre queda un costat que és per mi, amor. Aleshores, per què no t'espertes ja i et mous amb valentia? Per què sempre sóc jo la que perd, la que es queda dempeus, somiant amb la meva ment que em dones la raó, i tornes a mi per abraçar-me i besar-me amb tot el teu cor? Et vaig dir molt de mi, pensava que em coneixies, o almenys això és el que em vas dir, però al cap i a la fi vas ser com un altre més. I em vas deixar enrere, i ja mai vas tornar. Vas malgastar el temps tan bonic que vam tenir, trencant el meu cor, menyspreant el que jo et donava, i ni tan sols ens vam veure, perquè, és clar, l'edat era un obstacle entre tots dos. Digue'm, ella t'ho ha donat tot, com jo? Es mereix que li donis tot el teu cor? I jo què? Un monstre sóc? Estic farta que enviïs els teus gossos perquè mosseguin el meu coll, o que em deixis anar mentides en parlar. Tio, no tens collons per viure amb això, espavila que jo em mereixo molt més. I no diamants o perles, sinó només la veritat, que m'estimis com mereixo i em besis amb intensitat. Però en comptes d'això et quedes aquí amb ella, perquè és millor estimar la que em supera de tornar al costat de la que va ser la primera, la que es va enamorar de tu sense ni tan sols veure't.